Jornada de l'Agenda Urbana Terrassa 2030 per recollir propostes ciutadanes un cop acabada la fase de diagnosi. És un document estratègic que ha de definir el futur de la ciutat després que Nacions Unides fixessin 17 objectius de desenvolupament sostenible, entre ells erradicar la pobresa o lluitar contra les desigualtats. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba s'enfrontarà a l'Índia als vuitens de final de la Copa del Món. Les d'Adrian Locke han superat Corea del Sud per 1-4 en l'últim partit de la fase de grups i accedeixen com a segones classificades. El partit on les espanyoles buscaran el bitllet per als quarts de final serà el proper diumenge a la nit a l'Estadi Olímpic. Espanya ha iniciat el partit sabent que l'empat contra Corea li valia per conservar el segon lloc i així evitar un encreuament amb Anglaterra a vuitens. Els Minyons de Terrassa ja tenen comprador pel seu local del carrer del Teatre. L'entitat ha convocat una assemblea extraordinària per ratificar l'operació. L'entitat, però, manté en secret el nom del comprador, els usos que aquest vol donar al local i l'import de la transacció. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Terrassa ha acollit aquest divendres una jornada sobre l'agenda urbana que ha servit per recollir propostes ciutadanes un cop acabada la fase de diagnosi amb la mirada posada a l'any 2030. L'acte ha estat organitzat per l'Ajuntament i la UNCED. L'any 2015, les Nacions Unides van aprovar l'Agenda 2030, fixant 17 objectius de desenvolupament sostenible, entre ells, erradicar la pobresa, lluitar contra les desigualtats i injustícies i combatre el canvi climàtic. Seguint aquests principis globals de l'ONU, Terrassa està elaborant la seva pròpia agenda urbana, un document estratègic que ha de definir el futur de la ciutat. De moment s'ha acabat la primera fase, la de diagnosi. Ara caldrà definir un marc estratègic de les accions, redactar el pla d'acció local, dissenyar el sistema de seguiment i implantar l'agenda, previsiblement a finals d'any. El document serà viu i podrà incorporar noves aportacions. I avui el que pretenem és fer jornades que facin reflexionar, d'intercanvi, de diàleg i sobretot per recollir, per poder acabar aquesta diagnosi i després a posteriori poder ser aprovada. En el moment que s'aprovi és el tret de sortida, no vol dir que ja finalitzi, sinó que després serà un document viu que es podrà renovar i actualitzar. Però el que sí que volem és escoltar a totes les parts, a tota la ciutadania, a través de jornades com aquestes, que permeten la participació i la reflexió, però també a través d'enquestes del Participa Terrassa i de formularis. La jornada celebrada al Vapor Universitari s'ha estructurat en quatre eixos: economia, sostenibilitat, urbanisme i innovació econòmica local, a partir d'experiències en districtes innovadors i economia circular. L'agenda urbana vol ser participativa i aquest mateix divendres i el que ve s'organitzen sessions telemàtiques obertes a la ciutadania per recollir propostes dels terrassencs. També s'ha obert un espai de participació al portal Participa Terrassa. El procés de l'agenda urbana de Terrassa és supervisat per l'Estat i la Generalitat. El projecte compta amb ajudes dels fons Next Generation. El Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el NACTEC, ha acollit aquest divendres al matí una jornada informativa del Col·legi d'Administradors de Finques. La tinenta d'alcalde de Promoció Econòmica i Projecció de la Ciutat, Núria Marín, ha participat en aquesta sessió tècnica que ha servit, entre d'altres aspectes, fer una valoració de l'actual panorama del sector de l'habitatge i del futur de la construcció a la comarca. Recordem que els administradors de finques són un col·lectiu que està representat en el Consell Municipal d'Habitatge, un organisme de recent creació que té l'objectiu d'implementar polítiques d'habitatge més participatives i transparents i establir un marc on la ciutadania pugui ser corresponsable. La plaça Vella ha estat l'escenari escollit aquest dijous a la tarda per fer un acte de reconeixement als col·lectius de dones que han realitzat feines essencials durant la pandèmia. Una activitat que es va aprovar al primer ple de dones que es va celebrar ara fa un any. D'aquesta manera s'ha volgut visibilitzar que les tasques de la llar i de cures estan feminitzades i representen una sobrecàrrega per a les dones. Ostra, granet de sorra,
Aquest dijous al vespre, la plaça Vella ha rendit homenatge als col·lectius de dones que han realitzat treballs essencials durant la pandèmia. L'acte, organitzat per la Regidoria de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament, ha comptat amb els testimonis de 4 dels col·lectius considerats essencials durant els primers mesos de confinament el 2020: farmàcia, infermeria, comerç i serveis de neteja. Totes elles han recordat aquelles setmanes d'incertesa i por on la feina se'ls va fer més difícil i alhora necessària que mai. Demà no tindré peix, demà no tindré no sé què. Demà hi haurà, tranquil·les. Demà tindrem, avui a lo millor no hi ha, però a lo millor no hi ha avui perquè no hi ha, perquè ha sigut casualitat, no és la pandèmia. Tranquil·les, sí, sí. No? Això, tranquil·litzar una mica a la gent també era cosa nostra, tot i que nosaltres també teníem por. La celebració d'aquest homenatge va ser un acord del Ple de Dones celebrat ara fa un any, on hi van participar les 12 regidores del ple actual i representants de diferents entitats feministes de la ciutat. L'objectiu de l'acte era agrair i reconèixer unes feines tan feminitzades com invisibilitzades. El context de pandèmia evidencia encara més la feminització dels treballs considerats essencials i el seu caràcter imprescindible i la necessitat de que les cures formin part de l'estratègia social i gestió pública amb una perspectiva de gènere. L'acte ha estat presentat per la periodista de la Ràdio Municipal de Terrassa, Mariona Tomàs, i ha comptat amb l'actuació musical del conjunt agarenc Pangea. Els assistents han participat amb el gest d'abocar sorra de colors en un gerro, simbolitzant l'esperança i el treball conjunt. Us parlem ara d'una associació de motoristes que lluita contra qualsevol tipus d'abús a menors. Organitzen xerrades, escoles i entitats i fan acompanyament de casos concrets. És l'associació de motoristes PICA per la protecció a la infància i contra l'abús. Arriba a Terrassa una agrupació de motoristes que també lluiten en contra l'assetjament físic, verbal o sexual als menors. És l'associació de motoristes PICA per la protecció a la infància i contra l'abús que organitzen xerrades a escoles i entitats veïnals per detectar i prevenir qualsevol tipus d'abús. Diversos psicòlegs dirigeixen i guien en el tractament dels diferents casos. Cada cas que arriba a l'entitat se li fa un acompanyament i es deriva segons uns protocols per l'itinerari més adequat per a la resolució del conflicte. Per posar-nos en contacte amb l'escola per poder fer unes xerrades i explicar-los als nens, o sigui, el tema de bullying, com s'actua, què és lo que, com t'afecta i com pots detectar si tens bullying, t'estan fent bullying o no t'estan fent bullying. Quan tenim que fer acompanyaments ja de nens que han sigut, els han dit que sí, que han patit abusos i estan, no estan bé, estan malament, els psicòlegs ens diuen com tenim que fer-ho, què és el que podem fer i què és el que no podem fer. Sempre manen ells, perquè primer som motoristes, o sigui, això és el que som, i després som persones. Per què estem aquí? Bueno, per diversos motius. O sigui, cadascú té el seu motiu perquè es va voler involucrar i sobretot és per ajudar els nens. L'Associació de Motoristes per a la Protecció de la Infància i contra l'Abús porta des del mes de gener a Catalunya una desena de xerrades pels diferents centres d'ensenyament i associacions. Coincidint amb aquesta època de l'any, amb l'arribada de l'estiu, les farmàcies posen en marxa campanyes per protegir-nos del sol i dels seus possibles efectes nocius en el nostre cos. Són consells específics en funció del tipus de pell i de les patologies de cada persona. Un 50% de la població pot desenvolupar un càncer de pell al llarg de la seva vida. El risc augmenta amb la sobreexposició al sol. Per això, i amb l'arribada de la calor, cal protegir bé la pell, especialment les persones amb patologies dermatològiques com la psoriasis, dermatitis atòpica o rosàcies. També les que tenen acné, pigues, melanomes o alguna cicatriu han de tenir una cura especial. Com cada any, el Col·legi de Farmacèutics de Barcelona inicia una campanya de prevenció del sol donant consells a cada client en funció del seu cas. Ens hem trobat que hi ha molts pacients, molta gent, que tenen malalties dermatològiques que els fan molt més vulnerables al sol. Què vol dir? Que aquesta gent, si pren el sol i té aquesta malaltia, possiblement pot tenir problemes amb el sol i s'ha de tindre especial cura. Per tant, hem d'anar personalitzant cada persona amb el seu tipus de pell, el seu tipus de malaltia i donar-los el fotoprotector més. A banda del tipus de pell i patologies que s'hi pugui tenir, les persones amb problemes de colesterol o pressió arterial també han d'evitar el sol o, com a mínim, protegir-se'n molt.
Els medicaments que prenen solen ser fotosensibilitzants amb efectes molt nocius per la pell quan hi ha una sobreexposició al sol. Un adhesiu al medicament recorda que cal protegir-se. Que hi ha molts medicaments que són fotosensibles. Què vol dir? Que mentre estàs prenent aquest medicament pots tindre un problema de pell, pots tindre un problema d'al·lèrgia a la pell degut al sol. Per tant, quan vinen a la farmàcia i s'emporten aquests medicaments, nosaltres els advertim, ull, que aquest medicament et pot produir un problema si prens el sol. El que has de fer és o protegir-te molt bé amb protectors molt alts, o la millor cosa és no prendre el sol mentre estàs, no exposar-te al sol mentre estàs fent aquests tractaments. Diverses associacions de malalties dermatològiques col·laboren amb el Col·legi de Farmacèutics fent difusió de la campanya. A més de les persones que prenen medicaments fotosensibilitzants i les que tenen patologies a la pell, la resta de la població també hauria de protegir-se del sol, ja sigui amb una bona crema solar o amb una gorra, i sobretot evitar-lo. Tota precaució serà bona. Terrassa acaba d'estrenar una cafeteria molt especial dedicada als gats. Es diu Pingu Cat Café, un establiment que compta amb la presència d'aquests felins, de gats i gates, perquè els clients gaudeixin de la seva companyia. Obre a Terrassa el Pingu Cat Café, la primera cafeteria per prendre alguna cosa en companyia de gats. Els animals viuen en el local com si es tractés d'un centre d'acollida, a l'espera que algun client els vulgui adoptar. Els 7 animals que en l'actualitat hi ha a l'establiment de la carretera de Montcada provenen d'una protectora, una entitat que anirà proveint de nous exemplars a mesura que s'adoptin. Els gats estan aquí en mode de casa d'acollida. Llavors nosaltres els tenim aquí temporalment i la gent els pot conèixer, pot interactuar amb ells i si s'encarinyen passem un procés d'adopció i llavors ja se'n poden anar a casa. Llavors els gats s'han d'acostumar, hem d'anar veient les personalitats per veure quina família casa més amb ells. I llavors fem una entrevista amb la gent que vol adoptar. Si passen el procés, tenen la casa adequada, llavors es fa l'adopció. Esperem que la gent vingui, acabi adoptant els gats i donar més sortida a un altre gat i donar una altra oportunitat. Aquest és el primer local d'aquestes característiques que obre el Vallès, una idea que en només una setmana ha tingut bona acollida entre els seus clients. Ens agraden molt els gats, tenim 3 gats a casa, el nen, el nostre fill, també li agraden molt els gats i quan ho vam conèixer ja teníem moltes ganes de venir aquí a veure què trobàvem i tal, de moment estem molt contents i molt satisfets. Ens agraden tots, però els gats especialment. Llavors, com ja en tenim adoptats i sabem que aquests animals, bueno, em sembla que estan en adopció, pues vam pensar que era interessant venir i aportar la nostra petita part, ja està. Inconsciencia la gente a adoptar mascotas, gatos, más que comprarlas. Y eso yo creo que aporta de forma positiva a la sociedad. Es el gato el que te decide, o sea, decide jugar contigo, no le puedes forzar. Els animals es mouen lliurement entre els clients en un espai de comoditat i llibertat que compleix amb totes les mesures higiénico-sanitàries. Els gats porten el xip corresponent, estan vacunats i disposen de tota la seva documentació. Una idea que ha estat ben rebuda per la Regidoria de Benestar Animal perquè el Pingu Cat Café fomenta una adopció responsable. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba jugarà aquest diumenge a l'Olímpic, a l'Estadi Olímpic, a partir de 2:15 de la nit contra Índia en partit dels vuitens de final del Mundial, que tot just avui compleix la seva primera setmana de celebració. El combinat de les Red Sticks va superar amb nota alta a nit Corea del Sud per un contundent 4-1, assegurant-se el segon lloc del grup. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba jugarà contra l'Índia als vuitens de final de la Copa del Món després de guanyar 1-4 a Corea en el darrer partit de la fase de grups disputat aquest dijous a l'Estadi Olímpic. El combinat d'Adrian Locke afrontava el duel contra les asiàtiques en l'objectiu de conservar el segon lloc i evitar Anglaterra en l'encreuament posterior. Les Red Sticks s'han recuperat de la derrota contra Argentina i en tot moment han posat la intensitat i les ocasions de gol. Als 7 minuts s'ha avançat. Sara Barrios, designada millor jugador del partit, ha recuperat una bola en zona defensiva i ha assistit Begoña García. Les asiàtiques han emparat poc després en una acció en la qual Candela Mejía s'ha marcat en la seva pròpia porteria, però Chantal Giné ha posat de nou en avantatge el seu equip en transformar un penal córner.
A la represa, el combinat estatal ha sentenciat. Als dos minuts, Lucía Jiménez ha fet l'1-3, un gran gol, després de fer la paret amb Sara Barrios. I aquesta última ha posat la cirereta amb una extraordinària jugada per la banda dreta. Tocarà l'Índia, quarta als Jocs Olímpics de Tòquio, un rival que Espanya ja coneix de la Pro League. En els dos partits disputats, una victòria per cada selecció. Al final, el partit d'Argentina ens ha servit per saber que potser jugant amb un ritme de joc acomodat no en tens prou amb uns rivals de gran qualitat. Sabem que és un rival molt difícil i que qualsevol error defensiu o no aprofitar jugades de l'àrea a favor ens pot causar quedar-nos fora. Sobretot és un rival que hem de respectar moltíssim. Són sobretot jugadores habilidoses, tenen un xut que realment és fort, precís i normalment és ras. És així com es fan els passes. Físicament també doncs, molt potents i crec que doncs, haurem de parar aquest joc més vertical. Penso que són jugadores muy tècnicament muy correctes, muy habilidosas también. Y tienen mucha capacidad de crear peligro tanto de forma individual como en conjunto. Y un penalti que también en los torneos que han tenido éxito, un penalti en una arrastradora que hace goles. El partit contra l'Índia tindrà lloc diumenge a 2:15 de la nit. Abans es jugarà l'eliminatòria de vuitens entre Anglaterra i Corea. Tot i ser un dia laborable, els aficionats de les diferents seleccions que juguen els seus partits a Terrassa han respost a la transcendència d'aquesta darrera jornada de la fase de grups. En una fanzone molt concorreguda era ben visible els aficionats d'Argentina i d'Espanya, majoritaris respecte a la resta de participants, a l'espera que arribin la setmana vinent algunes de les aficions més nombroses com la dels Països Baixos i Alemanya. Hi ha confiança en que les Red Sticks arribin lluny, tant pels aficionats locals com per les xiques d'Oro. Anna Maicas, campiona a Barcelona 92, creu que hi ha possibilitats de lluitar per les medalles. Jugant a casa i amb l'ajuda del públic sempre la gent creix més, no? Vull dir que jo crec que estan allà per poder donar una mica de sorpresa. Bueno, nosaltres ningú donava un duro perquè ningú ens seguia. Bàsicament, és perquè ningú ens coneixia, ningú sabia el treball que havíem fet durant la preparació, però nosaltres sabíem que podíem arribar-hi, no? Molta confiança, que s'ho creguin, i realment que lluitin fins al final. A mi m'agradaria que guanyessin, de debò. Al final, si estan molt igualades, suposo que guanyarà aquell equip que hi posi més ganes i tant de bo siguin les nostres. De moment, Argentina ha demostrat una clara superioritat i els seguidors de les Leones que viuen a Catalunya es veuen molt a prop de la final. Tiene toda la pinta. Han empezado con el pie derecho, que era lo importante, y nada, nosotros estamos confiados. El ticket para la final, capaz que lo sacamos. Empezaron con muy buen pie, se las nota sobre todo muy fuerte físicamente y creo que eso les dio mucha ventaja en los primeros partidos y las hace candidatas a llegar a la final, ojalá lleguen. Aquest dijous, l'assistència a l'Estadi Olímpic en el partit entre Espanya i Corea ha estat de més de 2.700 persones, menys de la meitat que hi van anar al duel entre Argentina i les Red Sticks. El triomf a la graderia també ha estat local, ja que d'aficionats del combinat asiàtic n'hi havia ben pocs. El descans ha fet un homenatge a la selecció espanyola de Hockey Plus, que el juny es va proclamar campiona dels Special Olímpics. La competició a Terrassa no es reprendrà fins diumenge amb les eliminatòries de vuitens, que poden seguir a través dels companys de Canal Terrassa i de la Ràdio Municipal. O bé ja entrada la matinada, exhibir en públic les teves tots musicals a la fanzone. Aquest estiu hi haurà derbi local entre el Sant Cristòbal i el Terrassa Futbol Club. Serà un partit oficial en la primera eliminatòria de la Copa Catalunya Absoluta. Així ho ha dictaminat el sorteig que s'ha fet aquest dijous a la Federació Catalana de Futbol. S'enfrontarà al Municipal de Can Anglada el 7 d'agost, tot i que els dos clubs es posaran d'acord per canviar la data. Qui passi a la següent ronda s'enfrontarà al vencedor de l'eliminatòria que disputaran l'Hospitalet i el Prat. Aquest partit es jugaria el cap de setmana del 13 i 14 d'agost. Els Minyons de Terrassa ja tenen comprador pel seu local del carrer del Teatre. L'entitat ha convocat una assemblea extraordinària prevista pel dissabte 23 de juliol a les 10 del matí.
Fins a aquesta data, l'entitat mantindrà en secret el nom del comprador, els usos que aquest vol donar al local i l'import de la transacció. Abans de votar la venda del local, els socis dels Minyons hauran d'acceptar el conveni amb l'Ajuntament per la cessió per 50 anys de les naus de Cal Reig, així com el projecte de rehabilitació. La Colla Malva necessitava tancar la venda de la seu actual, la modernista casa Jacint Bosch, per poder assumir el cost de la reforma. La nova seu doblarà els 1.800 metres quadrats de superfície que tenen ara. La galeria Espai G d'Art del carrer de la Palla acull fins al 22 de juliol la mostra Expo Estiu 22 amb obres de 6 artistes: Carme Aliaga, Mònica Castanys, Narcís Gironell, Laura Iniesta, Keiko Ogawa i Arifas Planes. La mateixa exposició es tornarà a instal·lar posteriorment del 14 al 30 de setembre. Doncs bé, amb imatges d'aquesta mostra que es pot veure a la sala del carrer de la Palla, tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat. Que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana.